Sant Joan les Fonts és el primer municipi garrotxí que analitzarà l'ADN dels excrements dels gossos per multar els propietaris que no el recullin. Ho faran al marc d'una campanya pionera a la comarca que busca millorar la higiene i la imatge dels carrers de Sant Joan. Home, nosaltres hem de tenir en compte que el poble no són més nets perquè els llempien més, sinó perquè no s'embruten tant. Per tant, hem d'anar amb aquesta línia i intentar que la gent no els embruti tant, no? Benvinguts a les notícies. Es calcula que la campanya s'iniciarà el mes de juny, després d'aprovar la nova ordenança de tinença d'animals. S'obrirà un període de 2 mesos per informar els veïns i inscriure els gossos en un cens genètic de forma gratuïta, però passat aquest temps, les multes podrien arribar als 500 euros. Més informacions del dia d'avui. Aquesta setmana es compleixen 9 anys de l'obertura dels túnels de Bracons, una infraestructura que va modificar la mobilitat a la comarca. El Centre de Sostenibilitat Territorial, un organisme del qual en forma part el col·lectiu Salvem les Valls, considera que avui en dia l'obra encara no està justificada segons les previsions inicials. I en un altre punt de la comarca, Mieres vota aquesta setmana els pressupostos participatius del 2018. Dissabte va celebrar una jornada de votació al dispensari mèdic del poble, però encara es pot votar fins divendres al matí. Els veïns i veïnes escullen diverses opcions a què destinar 20.000 euros del pressupost municipal. I l'entitat esportiva amb més socis de tota la comarca, el Club Natació Olot, esperarà després de l'estiu per iniciar el gruix més important de les obres de reforma de les instal·lacions. Ja s'ha signat el contracte dels treballs que realitzarà l'empresa Robau Terrers, com ja els vam avançar, però segons ha explicat el club, no alteraran les activitats que s'ofereixen durant el període estiuenc. Les caques de gos dels carrers de Sant Joan les Fonts tindran molt aviat nom i cognom. L'Ajuntament treballa en una nova ordenança per implantar una campanya pionera a la Garrotxa que analitzarà l'ADN dels excrements per poder multar els propietaris que no la recullin. Tot i disposar d'espais específics i haver impulsat diverses iniciatives per conscienciar els veïns sobre els deures i les obligacions dels propietaris dels gossos, a Sant Joan les Fonts persisteix l'incivisme d'alguns veïns que no recullen els excrements de les seves mascotes. Una situació que va en contra de la imatge i la higiene del municipi. El consistori ha decidit abordar la problemàtica amb una campanya pionera a la comarca. El sistema CAN-ID de l'empresa Vetgenomics analitzarà l'ADN de les femtes que es trobin al carrer per saber de quin animal són. Nosaltres ja feia temps que estàvem buscant solucions, però veiem que continua l'incivisme per part no de tothom, per sort, i que hem d'atacar en aquest sentit, no? Doncs que, de fet, aquí a la Garrotxa possiblement serem els primers, però som els primers a nivell de província de Girona, doncs hi ha Can de Bano i Ribes de Freser que ja ho estan fent, i a nivell de província de Barcelona, altres municipis, doncs que la veritat ho estan portant a terme i sembla ser que funcionen. Per fer-ho, cal que tots els gossos estiguin censats genèticament al municipi, a partir de mostres de sang o saliva que recollirà un especialista. Un cop entri en vigor la nova ordenança en què treballa l'Ajuntament, els propietaris santjoanencs tindran 2 mesos per regularitzar el cens de la seva mascota de forma gratuïta i se'ls donarà una placa identificativa. Durant aquest temps, un agent cívic informarà els veïns del funcionament de la campanya. Recordar a la gent que tothom té l'obligació de donar d'alta el gos al cens municipal, doncs a partir d'aquí, doncs, després d'un mes de fer tota aquesta campanya de sensibilització, a través d'aquest agent cívic es començarà a implantar, doncs, la segona fase, que serà llavors ja començar, quan es trobi una caca, mirar de quin gos és i a partir d'aquí començar a multar, no? Passat l'estiu, les sancions a aquells que incompleixin la normativa aniran dels 200 als 500 euros depenent de la reincidència. L'extracció de sang pel CAN-ID no serà obligatòria pels gossos de casa o els que visquin en cases disseminades, ja que no passegen habitualment pel nucli urbà. La setmana passada, una 60ena de veïns van participar en una reunió informativa on es va recollir diversos suggeriments. El consistori treballa ara en els tràmits administratius per portar a aprovació l'ordenança al proper ple.
Aquest dimarts s'han complert 9 anys de l'obertura dels túnels de Bracons, una infraestructura que va modificar la forma de moure's dels garrotxins. El Centre de Sostenibilitat Territorial, un organisme del qual en forma part el col·lectiu Salvem les Valls, considera que avui en dia l'obra encara no està justificada segons les previsions inicials. El 3 d'abril del 2009, el president de la Generalitat de Catalunya, José Montilla, inaugurava una de les infraestructures que canviarien per sempre la mobilitat de la Garrotxa, els túnels de Bracons. La connexió va arribar després d'una llarga lluita entre defensors i detractors de la nova carretera. I 9 anys després, el debat sobre les infraestructures viàries segueix vigent en vistes a les futures variants d'Olot i les Preses. Un dels grups opositors, el Centre per la Sostenibilitat Territorial, considera que Bracons no ha satisfet les expectatives inicials. En una primera previsió de la Generalitat, es parlava que podrien arribar a passar 9.000 vehicles diaris per l'eix Bicolot, i 9 anys després la mitjana es troba als 7.500. Un dels motius del cost de justificació d'aquest túnel creiem que ha estat sobreestimat, perquè normalment la justificació de si es fa una obra o no es fa una obra és pel trànsit de vehicles. El centre també alerta que el trànsit de vehicles pesants ha modificat el teixit industrial de la Garrotxa. Actualment, un 16% dels vehicles que passen per Bracons són de transport. Però ha facilitat l'entrada i de cara a l'escorxador d'Olot, doncs de molts porcs que venen de la Catalunya central. I això genera problemes, perquè un 16% de vehicles pesants és molt en aquest tipus d'infraestructures. Per al Centre de Sostenibilitat Territorial, però, la tasca de Salvem les Valls va aconseguir guardar beneficis per la Garrotxa. No va reeixir, en el sentit que al final es va fer la infraestructures, però sí que va aconseguir que l'impacte paisatgístic i ambiental fos menor, o sigui, al final, perquè pensem que Jonetes havia de pensar una trinxera per darrere el poble, doncs que partia quasi el que era el poble amb cases del voltant. O sigui, això ha sigut un èxit. Si no hi hagués hagut aquesta lluita, segurament la infraestructura s'hagués fet molt, molt i molt pitjor. Independentment de la seva posició, el que està clar és que els túnels de Bracons són irreversibles i que actualment són una porta més d'obertura de la Garrotxa cap a la resta de Catalunya. Parlem ara d'una altra obra important, en aquest cas a la capital garrotxina. El Club Natació Olot, l'entitat esportiva amb més socis de la comarca, ha signat el contracte que permetrà iniciar les obres de reforma de les seves instal·lacions. Es va determinar que el gruix d'aquestes millores es duran a terme passat el mes d'agost d'aquest any. El Club Natació Olot ha fet una passa més de cara a les obres de millora de les seves instal·lacions. La passada setmana es va signar el contracte que dona llum verda a l'inici d'aquestes obres. Des de la Junta del Club ja s'han encarregat d'assegurar-se que les obres que més afectin els clients es facin passat l'estiu. O sigui, després que hi hagués la darrera reunió de la mesa de contractació i que la Junta, com a òrgan que havia d'aprovar l'adjudicació de les obres en un dels tres constructors, la notícia important que avui ja podem dir és que ahir dimecres al matí es va signar el contracte per poder ja iniciar tot el que comporta les obres del club a partir de ja mateix posar-nos a treballar. La primera fase de les obres que fem la zona nova, la sala nova d'aigües, rehabilitem el gimnàs i fem la piscina exterior. Ha calgut que la Junta segueix amb l'empresa constructora per adaptar el calendari i ajustar-lo a les necessitats dels clients. És que la Junta estem contents i satisfets d'haver consensuat un nou calendari en aquest reajustament, un nou calendari amb el constructor que ens permet dir que el gran gruix, el gruix més important de les obres, començarà una vegada acabat el mes d'agost d'aquest any. D'ara al 31 d'agost, els serveis i activitats dirigides estaran disponibles al 100%. Des del club, però, demanen paciència i comprensió als socis, perquè, com diuen, fer obres a casa mentre hi vius és molest, tot i que han tancat el calendari de la millor manera perquè afectin el mínim possible l'oci dels clients. Anem ara a un altre punt de la comarca, a Mieres, que vota aquesta setmana els pressupostos participatius del 2018. És el tercer any que se celebra aquesta votació perquè els veïns decideixin a què destinen una part del pressupost municipal. Les votacions estan obertes fins divendres al matí.
Per tercer any consecutiu, l'Ajuntament de Mieres va dur a terme una consulta popular per aprovar els pressupostos participatius d'aquest 2018 que va tenir lloc al dispensari mèdic, al costat de l'escola. Aquest era el primer any que la votació no coincidia amb cap procés electoral, però tot i això, l'índex de participació va ser positiu i la gent cada vegada s'hi implica més. Sí, pensem que mica en mica també és una cosa que s'ha de fer molta pedagogia perquè són sistemes nous i maneres de fer noves, però que sí que la gent s'està acostumant i participa i respon, sobretot quan li dones l'oportunitat de fer-ho. Pensem que la gent assumeix aquesta responsabilitat i participa i s'implica. Les propostes a votar venien dels mateixos veïns. Això sí, abans però, van passar per un filtratge tècnic per determinar quines eren més viables econòmica i sosteniblement. Que la gent veiem que vota amb una visió molt àmplia de poble. També hem anat superant el jo vull que m'arreglin el carrer de casa meva per pensar en una visió de poble de què és el que li convé en el municipi. Enguany, l'elecció d'aquests pressupostos tenia una novetat, i és que els veïns havien d'escollir l'ordre de preferència de les propostes escollides. Totes, clar, és que eren bastant interessants tant per als joves, com per mainada, com per gent gran, i clar, allò per anar triant propostes que, no sé, unes quantes per cada col·lectiu, no?, que tothom se sentís una mica representat, doncs era complicat. Els habitants de Mieres encara tenen temps de votar els pressupostos fins al divendres al matí i a la tarda s'anunciaran quines han sigut les propostes guanyadores. Els Mossos i el jutjat d'Olot investiguen les estranyes circumstàncies i les causes de la mort de l'excursionista trobada aquest dilluns a la tarda a la zona de Sedernes. El dispositiu de recerca ha permès recuperar el cos, que va ser trobat dilluns prop de la Font del Sant, en una zona de l'Alta Garrotxa de molt difícil accés i que fins ahir no va ser possible recuperar el cadàver. Avui se'n realitza l'autòpsia que ha d'ajudar a esclarir els fets. La víctima anava vestida només amb uns pantalons i una samarreta. Duia mitjons, però no duia sabates. Era una zona molt complicada com per anar-hi descalça. La parella de la dona, a més, va ser qui va trucar al 112, ho va fer diumenge cap a les 5 de la tarda, des de Montagut, tot i que ella estava desapareguda des de les 7 del matí. Tots aquests fets han fet que els Mossos hagin decidit no tancar la investigació. Fem una petita pausa per la publicitat i a la tornada obrirem la plana esportiva amb la trobada que tindrà lloc aquest diumenge al pavelló de la capital garrotxina. L'organitza, com poden veure, el Club Hoquei Olot amb l'objectiu que els nens i nenes de l'escoleta facin el seu primer tast d'aquest esport en un partit. També coneixerem en l'àmbit cultural els detalls del nou cicle teatral que arrenca demà al Teatre Principal d'Olot. Es diu Clàssics a les 8. Seran dues funcions que es faran els dijous a les 8 del vespre, com diu el seu nom, i s'hi podran veure dues obres dels clàssics del teatre. De seguida els en donem els detalls. Fins ara. El Club Hoquei Olot celebra diumenge una trobada d'equips d'escoleta. L'objectiu és que els nens que aquest any s'han iniciat en l'esport disputin partits entre altres clubs perquè guanyin pràctica i motivació. Són la base del futur. L'objectiu de la majoria dels equips de qualsevol esport, i més d'un que no és majoritari, tot i la repercussió del Club Hoquei Olot a la ciutat, és que els esportistes formats a l'entitat arribin al primer equip. El Club Hoquei Olot promou ja fa temps una iniciativa que inclou una trobada amb diferents clubs per a que els més menuts, els equips d'escoleta que acaben de començar, comencin a tastar el sabor de la competició en aquest esport. Que està destinada als nens i nenes que aquest any s'han iniciat a l'esport de l'hoquei, que entre nens i nenes en total aquest any tenim uns 3 equips, que són els que presentem en aquesta trobada. Aquestes trobades consisteixen en minipartits, perquè no són partits a la pista completa, sinó que dividim la pista en 2 o 3 parts, i bueno, el més important és que els nens que comencen aquest any comencen doncs, a introduir-se a l'esport de l'hoquei. Són partits que no es compten els gols, sinó que el més important és passar-s'ho bé. Són nens i nenes que han començat el darrer setembre i a partir del gener doncs, tota la província ens va fent trobades d'escoletes per això, per iniciar-se. Són trobades que es fan el primer any de començar amb l'hoquei, ja que el segon ja es comencen les lliguetes. La majoria de nens i nenes són d'entre 4 i 5 anys, tot i que també n'hi ha de més petits. Aquest
aquest any, la trobada que fem aquí a Olot, venen uns 14-15 equips, per tant això vol dir unes 120 nens i nenes, i venen equips de tota la província de Girona, inclús algun d'Osona. Els últims anys el Club Hoquei Olot està centrant els seus esforços en potenciar l'hoquei femení, amb l'objectiu que cada cop més nenes participin en aquestes trobades. I encara amb esports, el Club Tenis Taula Olot a Merlander es troba a un pas de complir els objectius de la temporada. L'equip de Divisió d'Honor està a punt de certificar la seva permanència matemàtica a la categoria i les formacions inferiors es troben en disposició d'afrontar partits decisius per aconseguir els ascensos marcats. Arriba la part final del curs pel Club Tenis Taula Olot a Merlander i a hores d'ara els seus objectius inicials es mantenen vigents. El principal repte era aconseguir la permanència a la Divisió d'Honor, que el club disputava per primer cop, i els palistes de l'entitat ho poden aconseguir aquest proper diumenge. Els olotins juguen contra el Calella Cué de la Lliga i podrien certificar la salvació a 4 jornades per l'acabament. Tot i que matemàticament, si els equips de baix guanyessin tots els partits, encara podríem patir una miqueta, però hem de pensar que ells han de jugar entre ells també, per tant, no poden guanyar tots els partits perquè algú ha de perdre quan s'enfrontin entre ells. El partit contra el Calella tindrà lloc al pavelló municipal d'Olot, diumenge a les 11 del matí. Davant la bona situació de l'equip, el director esportiu Òscar Gallego rotarà els palistes per donar noves oportunitats a les promeses del club. És un partit assequible, però com nosaltres pensem que l'equip està salvat ja, doncs donarem l'oportunitat, en aquest cas amb el Víctor Flores, que és un jugador que ha estat jugant al segon equip, però bueno, pensem que per la seva experiència i pel futur doncs és bo que puguin anar agafant aquests partits sempre amb l'equip salvat, com pensem que és el cas. Els altres equips del Club Tenis Taula Olot a Merlander també estan en disposició de complir els seus objectius. L'equip de tercera nacional i el de preferent es troben en segona posició i podrien pujar de categoria. Si acabessin la Lliga amb aquestes posicions, l'equip de tercera nacional tindria dret a fer una fase d'ascens, que no serà fàcil perquè els altres equips que hi ha són forts, però bueno, tindríem aquesta opció de pujar aquest equip de tercera nacional a segona nacional i després l'equip de preferent acabant en segona posició possiblement pugui ascendir també a tercera nacional, que és el que volem. El club afronta la tornada a la competició carregat de moral després del bon paper desenvolupat a Valls als campionats de Catalunya. Arnau Roca va aconseguir un triplet en dobles individual i per equips en categoria juvenil amb Oriol Puigmal, Adrià Pomier i Sergi Veí. Passem a la cultura per explicar-los que les propostes de l'altra programació del Teatre Principal d'Olot, els Labs, canviaran d'hora a les seves dues properes funcions. Ho fan perquè s'inicia un nou cicle teatral anomenat Clàssics a les 8. Dues funcions que es faran en dijous, però a les 8 del vespre, com diu el seu nom. S'hi podran veure dues grans obres dels clàssics del teatre. Per molt que passin els anys, els grans clàssics del teatre perduren i segueixen vigents a l'actualitat. Amb aquesta filosofia neix Clàssics a les 8, un nou cicle de teatre a Olot que pretén acostar els clàssics teatrals a la població d'avui en dia. S'ha programat dues propostes pels propers dijous a les 8 del vespre al Teatre Principal d'Olot. Aquest nou cicle que hem preparat per aquesta temporada, per aquest mes d'abril, de Clàssics a les 8, no deixen de ser els típics Labs del dijous, però que en aquesta ocasió el que hem fet és provar de fer dos, que en aquest cas són clàssics, a més, un Shakespeare i un Lope de Vega, i fer-los a les 8. D'alguna manera, amb això el que pretenem és veure si aquest nou horari europeu s'ajusta també una mica millor a les necessitats del públic i si en guanyem. Seran dues funcions. Aquest dijous, dia 5 d'abril, es presentarà Fuente Ovejuna, breve tratado sobre las ovejas domésticas, de Lope de Vega, i interpretat per la companyia Obsquene. I el dijous següent, 12 d'abril, la companyia Parking Shakespeare portarà a Olot els dos cavallers de Verona, de William Shakespeare. Són dos clàssics del teatre, però cada companyia se l'ha fet seva i l'ha actualitzat a la seva manera. És proposar una lectura des del moment actual, no tant com ni modernitzar el text, però sí modernitzar una mica la mirada amb la qual s'enfronten en aquest text. Per exemple, a Fuente Ovejuna hi ha un moment que els actors, quan està a punt d'haver-hi el moment àlgid, no? De quien mató al comendador, Fuente Ovejuna senyor, un actor, diguin, sortint una mica del personatge i fent de persona, li diu a l'altre: per què estem fent aquesta obra si tothom sap com s'acaba? Tothom sap qui és l'assassí, no?
De fet, el primer dijous, dia 5 d'abril, abans de la funció, les dues companyies oferiran la xerrada Com mirar els clàssics des d'ara i aquí, per reflexionar sobre com es fa perquè aquesta lectura dels clàssics sigui vigent encara avui en dia. D'altra banda, ja s'ha obert la convocatòria pels premis als treballs de recerca Salvador Reixac i Jordi Pugiula, que entrega el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca. Els guardons tindran una novetat important aquesta edició. Per primer cop, arriben a tota la demarcació de Girona. Amb l'objectiu de premiar els millors treballs de recerca de batxillerat i també els millors projectes de final de curs dels cicles formatius, un any més, abril és el mes d'entrega de cara als premis Jordi Pugiula i Salvador Reixac. Els primers arriben a la 7a edició, mentre els segons es fan adults i arriben a la 18a. Aquest any trenquen fronteres i no serà només la Garrotxa, la comarca que hi participi, ja que obren els premis a tota la demarcació a Girona. Hem fet arribar a tots els instituts de batxillerat i de cicles formatius de les comarques de Girona. Per tant, és una novetat important aquesta. Hem volgut que aquests premis fossin coneguts arreu de Girona, arreu de les comarques de Girona, no únicament a la Garrotxa i les comarques veïnes. Veurem quina resposta té. Una altra de les novetats d'enguany és que s'ha reduït una modalitat pels projectes finals dels cicles formatius. Els Premis Jordi Pugiula seran de l'àmbit de les Ciències de la Salut i els Aliments, de Disseny Tècnic i Edificació i de Ciències Aplicades i Tecnologia. El Salvador Reixac, en canvi, de caràcter més social, tractaran els àmbits de l'art i la comunicació, l'anàlisi i la gestió, i l'emprenedoria i l'empresa. Els Premis Salvador Reixac s'entregaran el primer dissabte d'octubre a Santa Pau, mentre el Jordi Pugiula tindran lloc a Olot l'últim dissabte del mateix mes. El termini per presentar treballs acaba quan finalitzi l'abril. Acabem, com sempre, amb l'apunt meteorològic, amb una situació que es presenta avui típicament primaveral. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, el progressiu augment dels núvols a mesura que avanci la tarda pot canviar el sol del matí per alguns ruixats al vespre. De cara a demà dijous, s'espera més estabilitat i mínimes una mica més baixes. El nostre meteoròleg Lluís Mi Pérez ens ho amplia tot plegat de seguida. Abans, recollim el més destacat d'avui, el sumari. Sant Joan les Fonts identificarà i sancionarà els propietaris incívics de gossos analitzant l'ADN de les caques que deixin al carrer. És el primer ajuntament de la Garrotxa que treballa en una iniciativa d'aquest tipus per vetllar per la higiene dels seus carrers. La previsió és que es posi en marxa a partir del juny, un cop aprovada la nova ordenança de tinença d'animals. Aquesta setmana es compleixen 9 anys de l'obertura dels túnels a Bracons, una infraestructura que va modificar la mobilitat a la comarca. El Centre de Sostenibilitat Territorial, un organisme del qual en forma part el col·lectiu Salvem les Valls, considera que avui dia l'obra encara no està justificada segons les previsions inicials. Mieres va celebrar per tercer any consecutiu la votació dels pressupostos participatius. Tot i que per primer cop no coincidia amb un procés electoral, l'índex de participació va ser positiu en unes votacions que els habitants de Mieres tenen temps de fer fins divendres al matí. Els veïns i veïnes poden escollir diverses opcions que no poden superar els 20.000 euros. L'entitat esportiva amb més socis de tota la comarca, el Club Natació Olot, esperarà després de l'estiu per iniciar el gruix de les obres de reforma de les instal·lacions. Ja s'ha signat el contracte de les obres que realitzarà l'empresa Robau Terrés, però segons ha explicat el club, no alteraran les activitats que s'ofereixen durant el període estiuenc. És tot de moment, nosaltres ho deixem aquí, però recordin que al web olot.tv i també a les xarxes socials d'aquesta casa, al Facebook i al Twitter, hi trobaran les notícies d'última hora que afecten la Garrotxa. Gràcies per seguir-nos un dia més i fins a la propera edició. Què tal? Molt bon dimecres. Temps plàcid i força assolellat, el que hem tingut els últims dies, les últimes hores també, tot i que avui amb aquest vent que és més tossut, un vent de ponent que està fent pujar força les temperatures. Igualment queda molta neu al Pirineu, una imatge d'en Manel Serra del cap de setmana passat, on es veu com la Cerdanya encara està ben farcida de neu, de les millors temporades d'esquí
què es recorden i, sobretot, arribades aquestes dates. Ja diem, avui de nevades no n'hem de tenir i tampoc el dijous. De fet, a la Garrotxa el cel estarà completament destapat. Alguns nuvolets per esquitxar el cel, al matí sobretot a la serralada transversal, a la tarda a la resta de la comarca, però simplement núvols decoratius, que no deixaran cap mena de precipitació. I el dijous, atenció, seguirà la temperatura molt suau, tot i que al matí farà una mica més de fred que no pas les últimes matinades. Despertarem entre els 4 i els 7 graus aproximadament, uns 5 graus de mínima a Olot, per tant, un ambient ben fresquet, però la tarda molt suau, de 18 a 20 graus, 21 fins i tot, a la zona de Besalú, unes temperatures molt confortables i amb aquest sol que caurà ja a plom, ja diem, tindrem poques nuvolades. Una situació molt primaveral que també serà patrimoni de la resta de comarques de Girona. Un temps el dijous marcat per la tranquil·litat, pel sol, alguns nuvolets sense importància, sobretot al sud de les comarques de la demarcació, i unes temperatures molt suaus, tot i que al matí arrencarà una mica més fresquet que els últims matins. Pel que fa a l'abans de previsió, sí que esperem alguns canvis de temps, sobretot quan coincideixi amb el cap de setmana. De moment, el divendres, molts núvols però prims, no hi haurà precipitacions i les temperatures molt confortables. El dissabte sí que el cel estarà una mica més tapat, sobretot a la tarda. Alguns primers ruixats, recòndits, isolats, poca cosa de moment, però diumenge, vist des d'avui, sí que es preveu que plogui més a gran part de la comarca i fins i tot que ho faci amb ganes, amb una davallada més clara de les temperatures. Però de moment, els últims dies, i el que ens queda d'aquest dimecres, vindrà presidit pel sol i per aquest cel tan blau i tan transparent. Un temps molt nítid, com el que podia captar la Pilar Barceló des de l'escala. Es veia perfectament ahir com tot el Pirineu encara està ben nevat. I colors de primavera, ja tot verdeja i els arbres comencen a florir. En el cas d'Olot, una imatge de la Mercè Reixac. Els propers dos dies, temps per aprofitar a l'aire lliure.